Si trobo uns bons transmissors, podré seguir el vol de la bandada fins a Israel i després fins a l'Àfrica. Vols anar-te'n a Israel? Uns ocells? T'agraden les grues? Què? M'agradaria parlar amb un nen a qui li agraden les grues. Prometo que faré tot el que pugui perquè el Carl es pugui recuperar i arribar a Israel. Això és un camp, no l'escola. Aquí no és el director, senyor. Aquí no ens pot donar ordres. Vaja, que bé que parles.